una pantalla de preferencias de visualización. Ahora entraré a preferencias, que es la banda superior. Preferències, que això surt la primera vegada que entres i després lo pots canviar en qualsevol moment. Aquí pots triar si vols colorejar la casella de resultats o posar una icona rodona al costat o fins i tot no posar res, o sigui, no marcar cap ajuda als resultats dels indicadors. I per una altra banda, doncs pots colorejar els diferents, pots triar entre 5 gammes de colors. I ara triaré una altra opció, que és pintar el resultat de totes les caselles i triaré una gamma de colors que a mi m'agrada, per exemple aquesta. Un cop triat, li donem a adreçar i veiem com la configuració de la pantalla canvia. Això és la primera cosa o la primera novetat que té la nova pantalla de QA, que pots configurar en funció dels teus gustos, depenent de les 5 opcions de configuració. Començarem a mirar la pantalla d'esquerra a dreta. A l'esquerra veiem primer el codi de l'indicador, que ara mateix no porta enlloc, però que a partir de dilluns, quan us poseu a sobre, només amb el ratolí, veureu una definició curta de l'indicador, amb tres conceptes, que són quins pacients són els que estan inclosos en l'indicador, què es considera un pacient resolt i quines exclusions clíniques presenta l'indicador. Aquí no estaran els codis de l'ECAP ni res, però des d'aquesta mateixa pantalla que s'obrirà aquí, podreu accedir a Wiki Indicadors per la fitxa completa de l'indicador. Després tenim el nom de l'indicador, que com sempre, quan cliquem, anirem al llistat de pacients als quals podem fer alguna cosa per millorar. La següent columna és el resultat de l'indicador, el número. Quan et poses a sobre del número, surten les metes. Si deixo el ratolí un moment aquí a sobre, doncs surt la meta mínima i la meta màxima. Això abans eren dues columnes de la pantalla i pensem que no són gaire importants i que es poden estar una mica amagades. Però el concepte de resultat d'indicador és el mateix que sempre de l'EQA. Un nou concepte que fiquem és els pacients no resolts. O sigui, serien els pacients en els quals, en aquest concepte de l'indicador, podem fer alguna acció per millorar. En aquest cas, si mirem el primer indicador, tenim el número, que són 5 pacients. Actualment tenim 5 pacients en què podríem millorar el tractament amb anticoagulants o antiagregants. I a banda del número de l'última explotació de dades, tenim un gràfic que mostra l'evolució d'aquest número, d'aquests pacients, al llarg del temps, des del mes de gener fins al moment que estem en l'explotació. Aquí veiem que hem passat de 5 a 4 a 5. Aquest gràfic sí que és molt important per veure que tenim un bon comportament o que estem millorant la situació, el gràfic ha d'anar cap a baix, a veure si trobem un, com per exemple aquest. Si us fixeu en aquest, partia d'una situació de 18 pacients que no estaven resolts i ara tenim 13 pacients no resolts. O sigui, hi ha hagut una millora en aquests 3 mesos. I això és aplicable a tots els indicadors de la pantalla. El tercer concepte de la pantalla és la detecció. Aquí marquem el percentatge de detecció respecte al problema de salut. Quan posa 100, que es posa en un color més claret, vol dir que tenim que arribem a la detecció esperada per al nostre grup de pacients. I si no arribem a 100, com per exemple aquí, tenim un indicador que té un resultat de detecció una mica més petit. Es marca d'un altre color. N'hi ha indicadors que no surt a la detecció perquè no són en base poblacional. Si, per exemple, aquest de dislipèmia, càlcul del risc cardiovascular, el denominador de l'indicador és la població de 35 a 74. O sigui, aquí no esperes tenir cap població, esperes tenir la teva. Per això no tenen un percentatge de detecció. La detecció s'aplica només a problemes de salut. D'acord? I per últim, estan els punts que dona l'indicador respecte a l'EQA total.
aquí es veu, pues 10 punts de 27 sobre el màxim total, i aquesta és la última i quarta columna. De moment veieu una F de fitxa aquí, que és lo de la wiki, que és l'enllaç a la wiki, però a partir de dilluns aquest enllaç no estarà aquí, sinó que estarà clicant quan aparegui aquí la definició de l'indicador. I apareixerà aquí també el dilluns una icona com una creu, que quan cliquem anirem a una pantalla amb molt més detall de l'indicador, amb tots els números i l'evolució permesos, que ja la veureu a partir de dilluns, però que ara no està feta. A banda de les columnes, si ens fiquem aquí a l'agenda, doncs veiem una interpretació de les ajudes, no tant del gràfic com dels colors dels indicadors. Bé. Una cosa molt important que heu de tenir en compte és que hi ha alguns indicadors que no tenen punts. Val? Per exemple, aquí el seguiment dels nous casos d'anèmia ferropènica, veieu que tenim resultat, gràfic, pacients, detecció, però no hi ha punts. Això és perquè aquests indicadors no són indicadors fiables a nivell de professional. Són indicadors que estan inclosos a l'acord de gestió de l'equip, però que tenen pocs casos per donar una dada a nivell professional. Però, malgrat tot, tenim llistat de pacients i per això els hem posat com una ajuda per millorar l'EQA de l'equip. De tota manera, també canviarem aquests indicadors, no li posarem cap marca de color. A banda de no tenir punts, no desmarcarem el color perquè tampoc podem dir que el resultat sigui bo o dolent. Metodològicament no es pot dir a nivell d'un professional, no es pot monitoritzar això. Hi ha 4 o 5 indicadors d'aquest tipus i n'hi ha 2 en concret que són els de valoració social, que són indicadors del treball social, també estan a l'EQA de l'equip, però que també el treurem els colors i no tenen punts, però que donen un llistat que pot afavorir ajudar el treballador social a fer les seves valoracions socials. O sigui, és un llistat dels pacients del TUCUPU que estan pendents d'una valoració social. I pensem que és una manera de donar la informació, d'ajudar a millorar la valoració social a nivell de l'equip. Va. No entrarem a explicar els indicadors, però sí els conceptes. Per últim, una cosa important de la pantalla són els filtres. Veieu aquí que hi ha una barra de filtres. De moment n'hi ha 3, però n'hi haurà un quart filtre, que serà el filtre d'evaluació. En el filtre tots, bàsicament estan tots els indicadors de l'EQA, 51 o 52 que són. És el que estem veient ara. Però si donem a desfavorables, doncs només infiltrarà els indicadors que estan en pitjor situació, els vermells i taronges. I aquest és un filtre que no podeu fer res, d'acord? Però serveix per filtrar les coses que estan en pitjor situació. I hi ha un tercer filtre que és triats. Que si no el tenim definit, que és probable que per començament no està definit, quan accedim a triats, surt aquí triar indicadors. Si fem clic, ens surten tots els indicadors que n'hi ha i només hem de desactivar els que no vull pel meu filtre. Imaginem que trec uns quants. Guardem. I ja m'he aplicat un filtre diferent. En realitat, això només cal fer-ho una vegada i filtres, segurament, jo triaria menys indicadors. Aquí aquest filtre és útil per triar els teus indicadors favorits, no els que estan a DPO o els que estan malament, sinó aquells que tu consideres clínicament que són més rellevants. I aquest filtre, un cop fet, ja s'aplica. I si vols canviar-lo, entres a triar indicadors. Però només has d'entrar una vegada per... Si entrem un altre cop, veiem que continuen els mateixos. I si vull treure més, continuo treient. D'acord?
Això és el que tenia. I m'ha reduït la llista d'indicadors, però els reduïa 10, 15 o els que vulgui. N'hi haurà un altre filtre que serà l'avaluació, que aquest és una mica més complicat d'explicar perquè no hi és, però hem treballat una aplicació per poder seleccionar de tots els indicadors que oferim quins són els que van a DPO. I si s'opta per definir que no són tots, sinó que són uns quants dels 52 els que conformen l'EQA de la DPO d'un professional, doncs al clicar el filtre, que encara no hi és perquè no està fet això, al clicar el filtre d'avaluació només veurà els indicadors triats per DPO. D'acord? Què més coses? Bàsicament aquesta, jo crec que no hi ha res més a explicar de la pantalla d'EQA. No m'he oblidat res. Bueno, jo crec que ja podré començar a fer preguntes i intentaré respondre. No, no està activa encara. Però a preferències trobareu també el dilluns una caixa aquí per veure quin és el filtre de l'EQA que per defecte voleu que aparegui. I, o sigui, si és, per exemple, els triats, doncs quan entréssim a l'EQA, en lloc d'estar aquí, estar aquí en tots, estarien en triats. O sigui, definir per defecte en configuracions, en preferències, podem definir el filtre inicial per que aplica quan entrem, per estalviar-nos un clic, bàsicament, no? Perquè tampoc triga molt, però...